Moltes gràcies, president, diputada. Li agraeixo la seva interpel·lació, ja que em permet explicar i exposar els principals objectius i línies d'actuació del Departament en matèria de polítiques de joventut. El desplegament de les polítiques de joventut a Catalunya requereix 3 eixos que creiem que són fonamentals. Primer, construir un veritable sistema de protecció social que adreci directament als problemes i les demandes de la joventut. Segon, un full de ruta amb el màxim consens possible. I tercer, l'establiment de prioritats d'actuació clares. En primer lloc, la necessitat, com deia, d'un veritable sistema. L'accés a la protecció social és un dret fonamental i ha d'esdevenir un sistema de suport per tota la ciutadania, incloent, per descomptat, els joves. Cal que la ciutadania percebi com a propi el sistema de protecció social, tal com passa en bona mesura com el sistema d'educació o el sistema de salut. I aquest sistema l'hem de construir perquè doni el major suport possible a les persones joves, que representen més del 16% de la població de Catalunya. És a dir, més d'1 milió de joves que tenen entre 15 i 29 anys a Catalunya. El disseny i la implementació de les polítiques de joventut requereix un veritable sistema, capaç de superar els problemes derivats d'una organització fragmentada i poc coordinada. És imprescindible, llavors, que aquesta acció coordinada sigui comuna entre els diferents departaments de la Generalitat i també d'altres administracions i agents implicats, evitant que les polítiques de joventut esdevinguin la simple suma de projectes aïllats. I en segon lloc, com deia, també necessitem un full de ruta que compti amb el màxim consens, com també apuntava la diputada. I aquest full de ruta és el Pla Nacional de Joventut. Aquest pla, que va posar en marxa el govern anterior, ha comptat amb la participació de més de 2.300 persones entre entitats, institucions i professionals de joventut. Pel nou govern és un motiu d'orgull poder donar continuïtat a la tramitació d'aquest pla i fer-ho una realitat. Vull anunciar que ens trobem a la recta final de l'aprovació. La setmana passada, el dimecres 11, la Comissió de Governs Locals va celebrar la reunió necessària on es va aprovar el pla per unanimitat. I també anuncio que la nostra previsió és que el Pla Nacional de Joventut s'aprovi definitivament durant la primavera del 2025, quan hàgim enllestit tots els tràmits que ara són necessaris després d'aquest Consell que tot just aquesta setmana s'ha celebrat. El tercer eix primordial és establir prioritats d'actuació. El pla estableix un full de ruta per als pròxims anys, però l'èxit del desplegament de les polítiques de joventut dependrà de fixar les prioritats d'acció dins d'aquest pla, que és molt ampli. I les prioritats del govern, sens dubte, representen les principals preocupacions dels joves avui a Catalunya, que són algunes de les que la diputada ha apuntat a la seva intervenció. Primer, foment de l'emancipació. L'emancipació és una problemàtica clara de la joventut catalana. Des del segon trimestre del 2020, la taxa d'emancipació entre les persones entre 16 i 29 anys no supera la barrera del 20%. I per fer efectiva aquesta emancipació i millorar la taxa d'emancipació, l'habitatge és, sens dubte, una peça clau. Aquest govern és plenament conscient de l'augment del preu de l'habitatge i les dificultats que això implica per la joventut. I és per això que hem previst la mobilització dels recursos públics més important mai feta per una comunitat autònoma en matèria d'habitatge. Ampliar el parc públic d'habitatge. Ens proposem construir 50.000 habitatges nous abans del 2030. És un objectiu ambiciós, però clar. Volem aconseguir que en 20 anys el 15% del parc d'habitatges a Catalunya sigui públic. Destinar recursos sense precedents a l'habitatge és una de les prioritats del govern i aquesta legislatura mobilitzarem 4.000 milions d'euros per garantir polítiques d'habitatge efectives i sostenibles que tindran un impacte directe a la joventut i als joves de Catalunya. També crearem el Fons Públic d'Emancipació amb 100 milions d'euros anuals i aquest fons permetrà que en només 5 anys 12.000 unitats familiars joves puguin comprar el seu primer habitatge. I també donarem continuïtat al bo lloguer jove. Incrementarem el pressupost fins a 50 milions d'euros per arribar a les 27.000 sol·licituds i donar resposta a les necessitats dels joves. El segon eix cabdal és l'educació.
Aquest govern continuarà promovent l'excel·lència en l'àmbit educatiu i continuarà apostant per a una universitat pública i de qualitat. Un dels reptes principals del sistema educatiu envers els joves també és la lluita contra l'abandonament escolar prematur, que actualment es situa en el 14%. Per combatre aquesta situació, el govern està treballant en un pla de xoc contra l'abandonament escolar que lidera el Departament d'Educació i Formació Professional i també amb una aposta decidida per la formació professional bàsica com una opció atractiva i de qualitat. Un altre eix cabdal és l'ocupació i el treball. Sabem que l'entrada i sortida constants del mercat laboral, la concatenació de contractes temporals són trets característics de la situació laboral d'una part significativa del jovent de Catalunya. Tot això, malgrat el gran avenç que va suposar la reforma laboral impulsada al govern d'Espanya, que ha fet disminuir de manera significativa la taxa d'atur, la taxa de temporalitat entre els joves. Però no és suficient i hem de continuar avançant. En aquest àmbit vull destacar dos programes claus del Departament d'Empresa i Treball, com la incorporació de 225 nous orientadors a les 70 oficines de treball, que tot just s'ha anunciat aquesta setmana, i també la posada en marxa d'una nova convocatòria del programa Noves Oportunitats destinats a joves entre 16 i 24 anys. I, finalment, l'últim eix és la salut mental. Fins al 31% dels joves entre 15 i 34 anys pateixen malestar emocional. En aquesta línia estem consolidant el programa Obrofil, que va posar en marxa l'equip anterior amb un pilot iniciat el 2023, per detectar problemes de salut mental entre adolescents joves a través de xarxes socials. En coordinació amb el Departament de Salut estem impulsant i escalant aquest projecte pilot, també amb la col·laboració de la Fundació Ajuda i Esperança. Aquest servei oferirà un suport emocional a través d'un xat de WhatsApp disponible 24 hores, gratuït, immediat i totalment confidencial. Amb eines d'intel·ligència artificial detectarem a les xarxes patrons que puguin indicar malestar emocional i es convidarà aquests joves a demanar ajut mitjançant aquest xat i també seran derivats a altres serveis de suport que puguin necessitar. L'any 2024 es van atendre 280.000 joves mitjançant aquesta eina que revisarem i impulsarem. I dos apunts final, abans d'acabar. En primer punt, tot aquest desplegament de polítiques efectives de joventut ho farem de la mà del món local. Els ajuntaments i els ens locals són imprescindibles per dissenyar i implementar les polítiques de joventut. És fonamental que els ajuntaments tinguin les eines i el finançament adequat per poder adreçar les necessitats del jovent i, sens dubte, la Generalitat estarà al seu costat per fer-ho. I el segon apunt també important és el reconeixement i el reforç del sector del lleure educatiu. Aquest sector té un paper fonamental i les xifres així ho demostren. L'any passat, gairebé 500.000 de persones van participar en activitats de lleure infantil i juvenil a Catalunya. Hi ha més de 700 esplais i caus presents als nostres barris, ciutats i pobles. En aquest àmbit continuarem treballant en 3 línies d'actuació: l'elaboració de l'estratègia pel reconeixement del lleure educatiu, la convocatòria d'ajuts que ja hem acabat de publicar per fer front a les millores als equipaments dels caus dels esplais i la inclusió, perquè som conscients de la importància del lleure com una eina educativa de cohesió social i és fonamental que tot el jovent tingui accés i la infància tingui accés a aquestes activitats, especialment els més vulnerables. I aprofitant això també vull convidar-vos a una exposició que hem posat en marxa al Palau Robert, Cul a terra, es diu, que reivindica la història i la contribució del lleure educatiu a Catalunya. És gratuïta, està disponible fins al 30 de març, o sigui que el Nadal és una bona data per veure-ho també si teniu fills o joves, perquè és realment molt maca. En resum, per aconseguir les polítiques de joventut tinguin un impacte real i positiu, cal un sistema fort que fomenti un abordatge transversal de totes aquestes polítiques per donar resposta als reptes als quals s'enfronten els joves avui en Catalunya. Cal tenir un full de ruta clar i fixar les actuacions prioritàries i cal una major coordinació entre els ajuntaments, tercer sector i el sector del lleure perquè entre tots puguem donar les millors polítiques al jovent de Catalunya. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Bé, jo crec que a la meva intervenció he posat de relleu algunes de les polítiques
que abordem i on fixem les prioritats. I també reconeixent, com bé ha esmentat la diputada, que hi havia un treball previ en aquest Parlament, amb el Pacte Nacional per la Joventut, en algunes matèries que ens hem trobat, i el president Salvador Illa ho va dir molt clar: tots aquells treballs que s'hagin fet, tots aquests programes, totes aquelles propostes que creiem, avaluem que són positius, els hi donarem continuació. Continuarem empenyent-los i els farem més efectius, més immediats, i ho accelerarem. I ho diem sense complexes, que gran part o una part de les mesures que ja s'havien posat en marxa doncs les reforçarem i les implementem. Però és necessari també fer un abordatge seriós de revisió del que s'ha fet i d'impulsar algunes matèries claus i també deixar de banda o, diguéssim, combatre que hi hagin molts programes petits, no coordinats i pilots, per multiplicitat de pilots sense una estructura i una estratègia clara de polítiques que puguin ser efectives i abordar els grans reptes que té la ciutadania. Llavors, per això és important analitzar pas per pas, cas per cas, cadascun d'aquests àmbits i impulsar només aquells que creiem que esdevindran polítiques efectives. I les polítiques que posem a la taula i que formen part de les prioritats són, sens dubte, aquelles que adrecen de manera més directa les problemàtiques de la població, com són el gran impuls d'aquest govern en matèria d'habitatge, que és una de les grans preocupacions i dificultats del jovent. Jo crec que és inqüestionable el lideratge i la priorització d'aquest govern en matèria d'habitatge, i tant és que ho hagués dit i ho hagués impulsat el president Montilla. Vull dir, encara amb més orgull ho recollirem, aquest guany i aquesta política, perquè és la que ara necessita Catalunya. Llavors, nosaltres estem buscant aquelles polítiques, o ja les hem trobat i identificat, aquelles polítiques efectives que cal posar en marxa, que Catalunya necessita, i tant és de quan venen i si eren de l'equip anterior o no, les posem en marxa i reforcem i redoblem els esforços. El treball en matèria d'educació, en matèria de feina del jovent, aquest és un dels reptes que continuarem avançant, però també és veritat que hi ha hagut importants avenços. L'economia catalana està creixent a unes xifres molt destacables i aquesta és una boníssima notícia pel jovent. Les taxes de temporalitat s'han reduït, la taxa d'atur juvenil s'ha reduït. Això és una bona notícia. No n'hi ha prou, hem de fer més, sobretot per a aquests joves que són més vulnerables i tenen menys recursos, però hem de ser conscients que ara la principal preocupació del jovent és que no es poden permetre els lloguers que tenim, però com a mínim s'ho poden plantejar perquè tenen una feina. 10 anys enrere potser ni s'ho plantejaven. I en termes de l'educació i el que em comentava de l'FP, la consellera d'Educació ja ho va dir, va ser desafortunat aquella situació, però és que nosaltres vam començar el 12 d'agost, vull dir, del 12 d'agost al 1 de setembre, poc marge teníem de maniobra i el primer que va dir la consellera és que revisaríem i posaríem en marxa mesures perquè això no tornés a passar al següent setembre. En conclusió, aquest govern està compromès amb el jovent, impulsarà estratègies de manera transversal des de tots els departaments de la Generalitat. Coordinarem des del Departament de Drets Socials i Inclusió, des de la Direcció General de Joventut, amb molt d'orgull molts d'aquests projectes, però hem de fer des del rigor, des de l'evidència, identificant els projectes efectius que realment puguin donar una solució definitiva i un canvi substancial en la vida i les condicions de vida del jovent de Catalunya. Moltes gràcies.